i tu, i amb una mica de metodologia, doncs, podíem... And Esteve has told us all the benefits for the client, but what are... Ells havien d'aprendre perquè tenien la necessitat, perquè sabien que sortien d'aquí un divendres en el tren i que si ho feien bé, el dilluns estaven presentant al Congrés i que a París ja havien de tenir el prototip i a Londres el pitch preparat. Llavors, enfrontar-te a la realitat jo crec que és la millor lliçó d'aprenentatge que tens. O sigui, el posar-te a fer, posar-t'hi, és quan aprens més i aprens fent, no? I la nostra idea ja és reunir-nos ja i començar a fer nosaltres el tercer per perfeccionar-lo, per fer ja les primeres proves amb gossos, de veritat. Comercialitzar-lo, no? Sí, sí, òbviament. Jo crec que no ho aprens simplement d'una forma dient, quan t'ho diuen no ho aprens, sinó quan has viscut tot aquest viatge i totes aquestes experiències, tot el que t'emportes és quan comences a fer a partir de tots els valors que has obtingut. Això m'ha obert moltes portes a mi i és una experiència superbona. No tot és sempre com... No tot se queda igual, ho pots canviar.